Fins a finals de març, el Centre Cultural Coll Blanc La Torrassa acull l'exposició El Buen Vivir, una mostra relacionada amb la salut i el benestar, impulsada pel projecte ICI. El 80% de les circumstàncies que determinen la salut no depenen de factors biològics, genètics o sanitaris, sinó que tenen un origen socioeconòmic. Aquest és el punt de partida de l'exposició El Buen Vivir, que han organitzat la Taula de Salut Comunitària de Coll Blanc La Torrassa i el projecte d'intervenció comunitària intercultural. La mostra reflexiona de quina manera la dieta, les condicions laborals, l'accés a la cultura o les relacions socials són factors essencials que marquen l'estat de salut i de benestar. Por una parte dependen de las personas con sus estilos de vida, sus relaciones, y por otra parte dependen del entorno sociopolítico en el cual vivimos. Esa exposición quiere informar sobre estos factores y quiere crear un espacio de reflexión, un espacio en el cual cada uno reflexione sobre la propia salud y reflexione sobre lo que puede hacer para controlar y transformar, para ir hacia un estado de bienestar individual y colectivo. L'exposició, que es pot visitar al Centre Cultural Coll Blanc La Torrassa fins al 31 de març, repassa les conclusions de la monografia publicada pel projecte ICI l'abril passat. Es tracta d'un estudi que analitza les característiques estructurals de Coll Blanc La Torrassa i les principals necessitats del districte. Des de l'Ajuntament estem molt contents de la tasca que ha fet el projecte ICI, de les seves conclusions i de com s'ha marcat com a referent dins de les taules de salut comunitària que estan actives a la ciutat. Llavors seria un projecte digne d'extrapolar-ho a d'altres barris i de poder arribar a fer un projecte conjunt de ciutat marcant els mateixos eixos de treball que s'han marcat els nois i l'equip de l'ICI. L'exposició s'emmarca en el cicle d'activitats Gaudir millora la salut, que actualment compta amb 2 tallers de teatre i projecta un cinefòrum i sessions sobre alimentació i esport. Les activitats, que pretenen ser una eina de salut i benestar, s'organitzaran fins a estiu.